Podcast C2, català.cat, episodi 36è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Avui, aprofitant que s'acosta Nadal, us hem preparat un episodi especial. L'hem titulat Els catalans som escatològics? Jo no sé si en som o no en som, però en tenim fama i, de fet, si repassem per sobre algunes etiquetes de les nostres tradicions o ens fixem en certa terminologia, constatem que la fama ens l'hem guanyada a pols. Entre la figureta del caganer, el fer cagar el tió, el caganiu de la família, el parent pixatinters, etc., tenim un ampli repertori d'expressions que tenen a veure amb els residus que expulsem fora del cos. Com us he dit, avui, aprofitant que s'acosten les festes de Nadal, volem fer-vos reflexionar sobre com hem de referir-nos a una tradició molt nostra relacionada amb aquesta festa, Nadal. Comencem fent-vos una pregunta. Vosaltres com ho dieu? Fer el caga-tió. Fer cagar el caga-tió. Cagar el caga-tió. Fer cagar el tió. Cagar el tió. O d'una altra manera. Ens agradaria que ens ho féssiu saber. Però, sigui quina sigui la forma en què us hi referiu, en què us referiu a aquesta tradició, el primer que heu de saber és que no totes les formes que hem dit són bones. I ara, esclar, us preguntem: i quina o quines d'aquestes expressions són correctes? Abans de dir-vos-ho, us explicarem què és un tió. Un tió, per qui no ho sàpiga, no és res més que un tronc d'arbre, un tronc com els que cremem a la llar de foc. I, per extensió, també en diem tió el tronc especial de Nadal, aquest tronc que hem anat alimentant els dies previs a Nadal ben tapadet amb una manta perquè no refredi i que quan està ben calentet i alimentat, a la vigília de Nadal o al mateix dia de Nadal li anem fent bastonades mentre cantem una cançó perquè ens cagui coses que se suposa que ha fabricat amb els aliments que li hem estat donant. I aclarit que tió, doncs, vol dir tronc, ara ja us anunciem que les diferents formes que us hem presentat fa poquet per referir-nos a la tradició, recordem-les: fer el caga-tió, fer cagar el caga-tió, cagar el caga-tió, fer cagar el tió, cagar el tió, o, una altra manera que us ocorri, de totes aquestes formes només n'hi ha una de bona. I la forma bona és fer cagar el tió. I dit això, us volem fer una advertència. Si mai heu d'escriure tió, o li dieu a algú que està convidat a fer cagar el tió, sobretot poseu accent tancat a la O, perquè si no, la persona receptora llegiria fer cagar el tio, la qual cosa ja deveu endevinar que seria un despropòsit. I seria un despropòsit, bàsicament, per dues raons ben diferents. La primera, perquè no està bé, perquè no està gens bé, pobret, obligar el parent, obligar el familiar a fer-lo anar de ventre quan nosaltres decidim. Com si una cosa com aquesta depengués d'un mateix. I a més, li estem demanant al familiar que ho faci davant de tota la família. Tapadet amb una manteta, això sí, i després d'estimular-lo amb un bon cop de bastó. Tots sabem, per experiència, que aquesta feina acostumem a fer-la en privat, amb la porta tancada i quan la cosa vol sortir. La segona raó per la qual seria un despropòsit és perquè, a més, tio no és correcte. No és normatiu. Quan ens volem referir al germà i a la germana del pare o de la mare, cal fer servir les formes oncle i tia, respectivament, perquè les formes tiet, tio, tieta i fins i tot la variant onclo, tot i que s'usen sovint, no estan recollides per la normativa i només s'admeten en registres informals.
Bé, dit això, aquesta advertència sobre tió i no pas tio, reprenem el fil. Recordem que la forma correcta per referir-nos a la nostra tradició de picar el tronc i fer veure que caga torrons i altres regals i pixa vi blanc, com diu la cançó, és fer cagar el tió. I ara us volem comentar per sobre un parell de les formes incorrectes que us hem dit abans. Si més no, les més habituals, les que sonen més malament. La primera que us volem comentar és la forma aglutinada cagatió. Així, escrit tot junt, llegit tot junt, cagatió. Cagatió ja sigui per referir-se a la tradició o fins i tot per referir-se només al tió, al tronc. Heu de saber que aquesta forma aglutinada cagatió, aquest substantiu, no és admès per la normativa i, per tant, és incorrecte. Així doncs, hauríem de dir cada any fem cagar el tió i no pas cada any fem el cagatió. O bé, agafa el bastó i sense por pica fort el tió i no pas pica fort el cagatió. La segona forma que us volem comentar i que també sentim cada vegada més i que jo cada vegada que la sento em fa mal a l'oïda i em fa quedar de pedra, em fa quedar gelada, és l'expressió avui caguem el tió. I et preguntes, però com pot ser? No havíem quedat que això de cagar era una acció privada, que es feia amb la porta tancada? Doncs es veu que no. Es veu que hi ha famílies que es reuneixen i ho fan l'un darrere l'altre i a sobre ho fan damunt del pobre tió, del tronc. I, a més, escullen un lloc de la casa especial. No ho fan al lavabo, sinó que trien un lloc, que acostuma a ser el menjador o la cuina, per celebrar aquest acte solemnement. I sense expressions així en veu alta, o sense que la gent ho diu, sense cap vergonya, sense cap mirament. Avui caguem el tió! I és clar, jo no puc estar de mirar qui ho diu i d'imaginar-me la imatge, ben grotesca per cert, imatge de cul a l'aire i cagant sobre el tió, el tronc, l'un darrere l'altre, familiar rere familiar. Com dèiem, una imatge ben grotesca i una imatge pudent, perquè, clar, hem de tenir en compte que la pudor es multiplica pel nombre de membres que participen a cagar el tió. I per no parlar del pobre tronc, el tió, que està humiliat per tota la família. Tota la família se li caga sobre l'un darrere l'altre. Doncs bé, malgrat tot, com ja us he dit, repeteixo, hi ha qui ho anuncia públicament sense cap mena de vergonya. Jo diria que fins i tot ho diuen amb alegria i es queden tan amples. Doncs bé, ara ja ho saps, ni fer el cagatió ni cagar el tió. En català n'hem dit sempre i ho hem de continuar dient igual, fer cagar el tió, perquè és ell qui caga, no nosaltres. Ha quedat clar? Si t'ha agradat, subscriu-te al nostre podcast i fes-lo arribar a qui tu creguis que li pot interessar. I si et vols presentar a l'examen de C2, entra al curs que hem dissenyat un grup d'examinadors on trobaràs tot el que et cal per aprovar l'examen. Sàpigues què has de fer i com. Vine a l'examen dominant-ne totes les parts.